En el segon cas que us proposem la veritat del dia de Sant Jordi, dels episodis 266 al 268. Del dia de Sant Jordi. Uau! Hola a tots els actius, som en Ratafia I la Moscatell. i benvinguts a un nou vídeo. Continuem amb les propostes de vídeos per veure ara una temàtica de Sant Valentí, tot i que nosaltres som més de Sant Jordi, mai va malament reveure episodis de històries amoroses que apareixen a la sèrie, així que endavant amb la llista. El primer cas que us proposem és el número 6, el cas de l'assassinat del dia de Sant Valentí. És un dels primers que ocorren a la sèrie i realment és un dels que més recordo quan era petita. És un episodi que m'agrada molt. Doncs bé, en aquest episodi tenim el primer Sant Valentí que passa a la sèrie, perquè no és l'únic, i tenim que un noi convida a l'Arran a passar amb ell el dia de Sant Valentí a casa d'un amic seu que fan una petita festa. Llavors, aquí també veiem que l'Arran prepara xocolata, el típic del dia de Sant Valentí, però a qui li acabarà donant la xocolata? A més, no us perdeu que en aquest episodi acaba havent un petó. Qui se'l donarà? En el segon cas que us proposem la veritat del dia de Sant Valentí, dels episodis 266 al 268, la Rani i el Sonoko són convidades a una casa a la muntanya. Diuen que la xocolata que s'hi fa està beneïda per l'amor i la fortuna, i per això les noies que hi van cuinen xocolatines per a les persones a les que estimen. Per tant, la Sonoko li fa una xocolatina al Makoto, però la Ran, tot i que en fa una, no li posa cap nom. Què acabarà passant amb aquesta xocolatina? I posarà algun nom? Si voleu saber, doncs ja ho sabeu. A veure el capítol. El tercer cas que us proposem és el 118, el cas dels assassinats en sèrie de Naniwa. Es tracta del primer episodi de la Kazuha, la qual està gelosa de la Ran. Sap que en Heiji ha quedat amb una persona que es diu Kudo, però clar, no sap que en Kudo és un noi i molt menys que és en Conan, no? Llavors es pensa, al veure que va en Heiji amb en Conan i la Ran, que la Ran és la seva cita. En aquest episodi tenim aquesta part molt interessant de la gelosia de la Kazuha, però a més ens explica una escena commovedora de quan eren petits en Heiji i la Kazuha i que desencadena ja el seu amor de petits. Si voleu saber com acaba aquest malentès entre en Kudo, la Ran, en Heiji i la Kazuha, us recomanem veure l'episodi. I el següent i l'últim d'aquesta primera part del llistat, el cas que comprèn els capítols del 616 al 621, és una saga de capítols mítiques i que segur que molts de vosaltres coneixeu perfectament, el llibre de l'Apocalipsis de Holmes. La Ran va ser convidada a Londres juntament amb el seu pare i en Conan, però com sabeu, en Conan no pot viatjar fora del Japó perquè literalment, com a ciutadà, no existeix, no té cap passaport. Però vol anar-hi com sigui, ja que és la ciutat el seu estimat Holmes. I com ho fa? Doncs amb l'ajuda de l'antídot de la potoxina. Una vegada allà, una sèrie de circumstàncies fan que la Ran descobreixi que Shinichi és a Londres. Però ell no la vol veure, ja que un cop arriben torna al cos d'en Conan. Després d'una persecució dramàtica, la Ran entra en una crisi amorosa i es comença a qüestionar sobre l'amor. Però una tenista que coneix, la Minerva Glass, li fa veure les coses des d'un altre punt de vista. Què li dirà perquè recuperi la confiança en l'amor? No us perdeu aquesta gran saga d'amor. I això és tot per part nostra, esperem que us hagi agradat aquest vídeo i si és així ens agradaria que ens donéssiu un bon m'agrada i que us subscriviu i que ens ajudeu a fer créixer aquesta comunitat de Detectiu Conan en català. I evidentment esperem que si veieu aquests capítols els gaudiu d'allò més. Per part nostra, això és tot. Els que celebreu el Sant Valentí us desitgem un molt bon dia i que el gaudiu. I els que no, doncs també, que sigui un molt bon dia. Així que, sense més res més a afegir, som en Ratafia I la Moscatell. i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!